Cinquenters, de dilluns a divendres d'11 a 12 del migdia a Ràdio Estel. Money. Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, it makes the world go around. Entra a l'estudi principal de Ràdio Estel, Jordi Mabres, expert en finances, amb la seva habitual minifaldilla, ballant aquesta sintonia tan maca del Money Money, Laisa Minelli, a seus peus. Què tal, Jordi Mabres? Bon dia. Molt bon dia, Sergi. Queda molt bé la minifaldilla. Economia per tots, economia per tots. La base, una de les grans bases de la vida, la economia, també és la salut. No fotem. Què dius, Jordi? Què ens expliques? Doncs mira, avui tenim una persona que ens acompanya, que és el senyor Andreu Ibarz, sí, que és el director general de Blanquerna, sí, que aquest senyor, doncs, a part del que ara xerrarem, doncs, és diplomat en magisteri, llicenciat en filosofia i lletres, també en teologia. De fet, és doctor en teologia. Ha estat professor de GB, d'ensenyament secundari, professor de l'ISCREP, que és l'Institut Superior de Ciències Religioses de Barcelona, sí, i de l'àrea d'Humanitats de graus de l'educació infantil i d'educació primària, justament a la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i l'Esport de Blanquerna. Molt bé. Per cert, d'on és director general des de fa quasi 9 anys. 9 anys, eh? Per tant, evidentment, sembla lògic i natural que preguntem per Blanquerna, i que, Andreu, ens diguis primer, bon dia, benvingut, bon dia, sí, gràcies, sí, per haver vingut. Serem educats, bon dia. Sí, sí, bon dia. Molt bon dia i moltes gràcies per convidar-me. Sincerament, moltes gràcies per convidar-me. Doncs faig una foto ràpida de Blanquerna. Sí, Blanquerna, sí, Blanquerna, sí, sí, és una institució universitària constituïda com a Fundació Diocesana, sí, que té els seus orígens l'any 1948 en l'Escola Normal del Sagrat Cor, sí, que durant dècades va focalitzar la seva activitat en la formació dels futurs mestres, però que també en un moment determinat va ser cofundadora de la Universitat Ramon Llull. Crec que el seu rector va estar aquí fa una setmana. Sí, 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 sí. Que el curs passat vàrem celebrar els 70 anys d'història i que actualment acull uns 5.500 alumnes estudiants de grau i, si comptem màsters universitaris, títols propis i programes de doctorat, més de 6.500 estudiants. Tenim 15 grups de recerca reconeguts per la Generalitat de Catalunya i tenim un campus a la ciutat de Barcelona, urbà, però distribuït en diferents llocs. Això és la foto ràpida del que és Blanquerna. I escolta'm una cosa. És un pòster. I escolta'm una cosa. Quan dieu que sou una universitat privada, a més, sense ànim de lucre, el matís quin és? Sí, pues és fàcil d'explicar, però de vegades no tan fàcil de comprendre. Primer, que en aquest moment, pròpiament, la universitat en l'estat espanyol pot ser privada lucrativa i privada non-profit o d'iniciativa social. Llavors, algunes universitats es van fer per unes persones que són accionistes, que esperen d'aquell instrument que es dirà universitat treure uns rendiments. Això és una... Lícit. És lícit, sí, sí, per suposat. Sí. Però no és el nostre cas. No és el nostre cas. Una universitat com la nostra vol dir que hi ha un grup de persones, iniciativa social, que construeixen, que desenvolupen aquesta universitat a partir d'aquesta iniciativa nostra, que els estudiants han de pagar tot el cost de la docència perquè l'administració no ens passa ni un euro, és a dir, no és com l'escola, aquelles escoles concertades, sí, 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 o subvencionades. La universitat és pública o és privada. I en aquest sentit, però, quan és d'iniciativa social sense ànim de lucre, doncs els treballadors, és a dir, professors, personal d'administració, serveis, etc., tenen a la seva nòmina, tenen el seu sou, però si un any, quan s'arriba al balanç econòmic, hi ha una mica de romanent, és el patronat qui decideix on se'n va aquest romanent. És a dir, se'n va a beques per estudiants, se'n va a projectes de recerca, se'n va a nous equipaments. Per tant, el ser d'iniciativa social sense ànim de lucre té un avantatge, que és que els diners retornen al mateix projecte. Es reinverteixen. I, per tant, ningú s'emporta uns guanys, ningú. Per tant, des de la perspectiva social, és un projecte molt interessant perquè comença amb l'aportació de les famílies, genera coneixement i després retorna al mateix projecte. I això és iniciativa social, a diferència de les privades lucratives. Ja podeu comprendre que, en la pràctica, la cultura d'una privada lucrativa i d'una privada sense ànim de lucre és molt diferent. Per què se li escapa el somriure?
Sí, perquè moltes vegades... Gràcies, t'agraeixo molt la pregunta. Sí, perquè saps què passa? Que moltes vegades, i vull fer una crítica constructiva, en els mitjans de comunicació posen a la privada en el mateix sac. I sabem que les intencions, la manera de funcionar, això que he comentat de la cultura, de la privada lucrativa i de la privada sense afany de lucre, és molt diferent. I, per tant, jo crec que en aquest sentit hi ha molta sensibilitat de la nostra població per la línia de la sostenibilitat, de la reinvertir socialment, que segurament si coneguessin pròpiament el que és una universitat sense afany de lucre, segurament doncs, serien molt més sensibles. Una cosa, Andreu. Blanquerna, de totes maneres, és una universitat que no té tots els graus o totes les àrees possibles. Vull dir, us heu centrat en molt poques. Suposo que això, entre altres coses, és perquè la vostra tradició, com has dit, ve de mestratge, és a dir, de l'escola de mestres. I durant molts anys jo diria que éreu, i sou, per mi sou, el referent de l'ensenyament a Catalunya, si més no. Aleshores, per què teniu, a poc teniu aquestes àrees i no en teniu 15 àrees més? Correcte. Fas dues preguntes, en realitat. Sí. Nosaltres ara els actuals 15 graus els tenim distribuïts en 5 àmbits. El que tu has dit molt bé, tradicional, educació, seria un àmbit que aquí aglutina graus i màsters. També tenim l'àmbit d'esports, l'àmbit de la salut, que avui és el que ens ocupa més graus, l'àmbit de la comunicació i l'àmbit de les relacions internacionals. O sigui, els 15 graus actuals els tenim distribuïts en aquest. L'any vinent tindrem un grau més i, per tant, tindrem 16. Llavors, per què tenim aquests? Tenim aquests, jo diria, bàsicament per tres raons. La primera, perquè nosaltres volem sortir i construir país des de la qualitat, des de l'excel·lència i des de l'expertesa. I això es fa a poc. Posar sobre la taula tots els coneixements. Jo crec que les universitats hem de ser també humils i aportar valor a la societat. Per nosaltres és aportar qualitat, excel·lència, en aquest sentit. I, per tant, modulem què podem oferir amb aquestes característiques. La segona, per identitat de la institució i per la nostra tradició, nosaltres ens sentim molt pròxims i molt còmodes amb totes aquelles graus, en aquells estudis que incideixen en la persona, que incideixen, que tenen molt present la persona directament. Educació, esport, salut, comunicació... Per tant, d'alguna manera, això ens aboca a aproximar-nos, o si vols, prioritzar un tipus de grau. I després hi ha una tercera raó molt important, i és que Blanquerna forma part federativa de la Universitat Ramon Llull. I en la Universitat Ramon Llull tenim altres organitzacions que, amb la seva expertesa i qualitat, estan oferint estudis d'altres tipologies i, per tant, hi ha una complementació des de la perspectiva d'universitat. Qui acaba decidint si s'amplien o es mantenen els graus de cara al curs que ve, per exemple? És un procés llarg, però qui acaba decidint és el sistema universitari. El sistema universitari català té un organisme que decideix... Hi ha com dos moments, un moment més polític i un moment més acadèmic o de qualitat. Seria com una programació del sistema universitari català, que quan ha superat els diferents moments de les organitzacions de la pròpia universitat que ha de valorar positivament la proposta, te'n vas al Consell Interuniversitari de Catalunya, que vindria a ser l'instrument més polític, que valora si aquella oferta doncs, pot incorporar-se. Però després també hi ha una altra institució, que és l'Agència de Qualitat de Catalunya, que d'alguna manera, la famosa ACU, que és la que després revisa tot el tema de la programació, de la memòria, de tot el teu projecte, i fins i tot pot dir-te que necessites millorar o que això necessita un temps més de, diguéssim, de destil·lació o d'adequació. Una cosa, si realment Blanquerna és una universitat privada, té el nivell que té i, per descomptat, s'ha d'autoalimentar sense fonts de finançament públiques, deu tenir un nivell de despesa important a ser-hi. Bueno, de fet, dono fe que això és així. Per tant, tothom hi pot accedir? La pregunta és molt interessant. La universitat, en general, com a institució, és una activitat, és una realitat cara. Arreu. Arreu? Arreu. És cara.
El que passa que nosaltres estem molt mediatitzats per la idea de que a l'estat espanyol, també a Catalunya, tenim una universitat pública on l'estudiant o la seva família paga aproximadament el 20 o el 25% del cost real dels estudis. La resta ho paguem entre tots els ciutadans. Mm. I això ens dona una mica una imatge de dir la universitat és cara o és barata, eh? Aquesta és la idea. Llavors, nosaltres no rebem res i, per tant, tot el cost dels estudis s'ha de pagar l'estudiant o la seva família. Llavors, això ens ha obligat a desplegar una sèrie d'instruments que nosaltres els situem dins d'un paraigua que diem el programa T'ajudem, que significa que la institució té la voluntat de que realment si hi ha una persona que vulgui estudiar a Blanquerna, que l'economia no sigui un motiu per dir que no. Llavors, això com funciona? Funciona amb, primer, nosaltres, per exemple, fem compatible que els nostres estudiants puguin demanar beques al Ministeri o a l'AGUR, que és l'instrument del nostre país, que té i, per tant, poden tenir una beca, diguéssim, de l'administració. Però és que després la institució, nosaltres, Blanquerna, ha desplegat un seguit d'instruments, beques de caràcter social, beques a l'excel·lència, el reconeixement de les matrícules d'honor que després l'any següent fan que no paguis el mateix nombre de crèdits, ajuts a la mobilitat internacional, borsa de treball abans de que acabis la carrera si vols oferir la teva feina, vull dir, una sèrie d'instruments que faciliten molt aquesta possibilitat. Segona qüestió també, per comparar-nos ara amb les privades, també la manera del pagament. Nosaltres fem que els estudiants paguin en un primer moment el 50% en concepte de matrícula i la resta en 9 mensualitats. O sigui, ens acostem una mica al sistema de les escoles, cosa que altres universitats privades no és així, perquè s'ha de tenir en compte que de tant en tant alguns alumnes, per diferents circumstàncies, són baixa. I aquesta baixa, si un alumne marxa al mes de febrer, ja no el pots recuperar, el sistema no et deixa que incorporis. I, per tant, apostar per una modalitat de mensualitats també és un esforç per part de la institució. Vostè està satisfet dels seus 9 anys de mestratge a aquesta facultat? Una autocrítica i després un autobombo. Una autocrítica. Jo crec que sempre podem millorar, sempre podem fer millor, i crec que hem tingut prou retorns per dir que les coses estan funcionant bé. Per exemple, l'any, tot i que era molt pràcticament al començament de la meu, com a director general, l'any 2012, vàrem rebre la Creu de Sant Jordi, que és una cosa important. Jo sempre associo Blanquerna a una altra paraula, que és una paraulota, que és on estàs, a la Blanquerna, collons. Acostumen a anar juntes. Sí. Vostè sabrà per què. Bueno, perquè jo crec que hi ha un cert estigma respecte al tema econòmic, de que és una universitat, unes facultats que tenen el seu cost. No, però no parlava de preu, no, parlava de Blanquerna, diu. Orgull. Positiu. No, sí, clar, sí, positiu. Amb aspecte positiu, Sí. Bueno, clar, no. El terme és entès com... Collons, tio, Blanquerna. Sí, doncs, efectivament, jo em sento... No parlava de preu, en cap cas. Només els preus són públics, estan a la pàgina web, no hi ha cap misteri, eh? Sí. En tot cas, jo participo d'aquest orgull perquè sóc alumni de Blanquerna. Jo vaig estudiar l'any 75-78, en aquell moment magisteri eren 3 anys, no com ara, que són 4. Sí. Després vaig estar 22 anys a l'ensenyament públic, i l'any 2000 vaig tornar a la casa mare com a professor i després com a director general. I, efectivament, ara porto 9 anys. I em sento molt orgullós, sobretot perquè tinc consciència que, més que la meva feina, hi ha tot un gran equip humà, un gran equip de professors, un gran equip de personal d'administració i serveis que fan possible aquest projecte. Per tant, el meu orgull és això. Podria parar la paraulota, la podria canviar per olé. Molt bé. Té un aspecte diferent. Sí, sí. Li compro, com ho dic. Sí. Li compro. I ara jo, com vostè em compra, jo li ofereixo. S'està acabant l'any i m'agrada ser bona persona durant tot l'any. Demani un desig professional lligat amb la Blanquerna de cara a l'any 2020, que el tenim aquí. Bueno, pues que puguem seguir presentant la nostra oferta acadèmica, que penso que és molt innovadora, i el meu desig seria que tothom la conegui, aquesta oferta, perquè pugui, dins de les 12 universitats del sistema universitari català, doncs pugui escollir realment, amb coneixement, la que demani i la que vulgui. Que tothom la conegui. Estem parlant d'un tema de comunicació. Al final, moltes de les coses que passen a la vida
passen per la comunicació. Efectivament. Nosaltres tenim facultat precisament de comunicació i treballem molt aquest tema. Sí. Ara li demano un grau més. No d'estudi, sinó que sigui una mica més punyent. Vostè demana que sigui més reconeguda. Bueno, deixi's anar una mica més. Demani alguna més. Bueno, que tinguem més estudiants, seria perquè en alguns graus anem molt bé, però de vegades, que és el que passa, que com les tendències laborals, les tendències també de criteris d'afició o d'interès van canviant, doncs ens aniria molt bé desplegar amb tot el potencial, tots els graus que tenim. I després també, molt important, sobretot en aquells graus que són relativament nous i que no són prou coneguts en la societat, perquè som innovadors, doncs que entrin més en la nostra societat per comprendre les competències professionals que aboquen aquests graus. No? Per exemple, nosaltres tenim un grau que és únic a Catalunya, gestió esportiva. Tenim un grau que es fa totalment en anglès, el Global Communication Management. En aquests graus que són més nous, que tenen un nom relativament més nou, doncs que es pugui conèixer bé aquesta situació. Per exemple, vam començar juntament amb el químic de Sarrià fa 6 anys farmàcia. Tothom sap que és un farmacèutic. Mm-hmm. De farmàcia no cal fer massa comunicació, publicitat, perquè ja tothom i estem tenint una bona matrícula en aquest sentit. No? Senyor Andreu Ibars, gràcies per visitar Radio Estel. Molt amable i felicitats per la feina feta. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Sí, gràcies. Moltes 10 gràcies. Segons, Jordi. Moltes gràcies, 10 segons. Andreu. Voldria dir una cosa. El proper dimarts, dia 10 de desembre, a les 8:30, a l'edifici del Centre Esplai, del Prat de Llobregat... Prat de Llobregat. Fundesplai organitza el quart sopar solidari amb la famosa cuinera Ada Parellada. Home. I és a benefici de la infància. Si hi ha l'Ada, jo m'apunto. Pues hi ha l'Ada. Dimarts. Dimarts, a les 10 de... Ai, perdó, dimarts dia 10, a les 8:30. Molt bé. Sopar solidari que organitza Fundesplai. Amb la presència d'Ada Parellada. Correcte. No Ada Colau. No. Que no anirà en metro amb la T-Casual. No. No té res a veure. Això en parlarem un altre dia. Gràcies, Jordi. Gràcies, director. La Publi i Lluís Canut. Cada dia a Ràdio Estel, 50ers, amb Sergi Mas.